mestres i altres docents que intervenen a cicle superior. Com a tutors de sisè tenim a la Maria, a l'Anna Duaso i a l'Anna Roure amb el suport del Javi. Com a tutors de cinquè, a la Melisol i a la Cristina, al Sergio i a l'Anabel amb el suport de l'Héctor. Altres docents que entren al cicle superior són el Jordi Tendero com a suport a sisè, l'Anabel com a especialista d'anglès, l'Ivan com a especialista d'educació física, robòtica i suport a cicle superior, la Rose com a referent de pedagogia terapèutica, l'Anna Gavarrella com a tècnica d'integració social i la Eli com a auxiliar d'educació especial. Per tal d'evitar els brots de la Covid-19 a les escoles, a dins de l'aula prenem unes mesures extraordinàries de salut. Primera, l'alumnat no pot tenir una temperatura superior als 37 graus i mig centígrads, ni haver-la reduït amb antitèrmics. Per aquest motiu, se'ls hi prendrà la temperatura abans d'entrar a l'edifici escolar, al matí i a la tarda. Segona, es netejaran les mans amb desinfectants o amb sabó i aigua en diferents moments del dia. En entrar a l'escola, abans d'esmorzar, després del pati, quan surtin de l'escola. Tercera, portaran mascareta tant a l'aula com al pati. Només se la trauran per esmorzar a la classe. Quarta, es netejaran la seva taula amb desinfectant abans d'esmorzar. I cinquena, la classe i tots els espais de l'escola estaran contínuament ventilats per tal que circuli l'aire. A l'escola, els vostres infants estan assolint un conjunt d'habilitats, competències, continguts, destreses en general que els permetran desenvolupar-se de forma harmònica en el context de la societat actual. Durant aquest curs, continuarem proporcionant a l'alumnat els instruments necessaris per a seguir adquirint nous aprenentatges curriculars i competències personals, i per aconseguir-ho, implementarem diferents metodologies i eines, com ara el treball cooperatiu, per tal de millorar la seva autonomia i el treball en equip, així com augmentar la seva capacitat per consultar, reflexionar i opinar sobre temes del nostre entorn. També treballarem amb racons, les àrees de llengua catalana i castellana i matemàtiques, per tal de sistematitzar els aprenentatges d'aquests àmbits. Hi ha racons amb treball cooperatiu i d'altres amb un treball més individualitzat. D'aquesta manera aconseguim donar el suport adequat a les diferents necessitats del nostre alumnat. També farem tallers d'experimentació de coneixement del medi natural i social per tal de fer més vivencial, entenedor i proper el treball científic, a partir de la manipulació i l'observació directa. Amb el treball interdisciplinari tractarem els temes de medi des d'una perspectiva global, ficant en joc els coneixements d'altres àmbits, lingüístic, matemàtic, digital, artístic, i aconseguint que l'infant sigui el protagonista del seu propi aprenentatge, perquè rebrà una atenció individualitzada, tot respectant el seu ritme de treball i desenvolupant al màxim les seves capacitats i competències. Aquest curs potenciarem al màxim el treball digital, que és el que ha permès, durant l'anterior confinament, mantenir l'activitat de l'escola des de casa i que ajudarà als nostres infants a continuar aprenent en cas que torni a ser necessari. Per això, hem començat a treballar amb la plataforma Weras, dins els àmbits de matemàtiques i coneixement del medi, i amb el Dictab dins l'àmbit lingüístic. A més, familiaritzarem l'ús del correu electrònic i el Drive per tal de compartir tasques escolars. Tot aquest treball a l'aula el complementarem, com ja és habitual, amb tallers d'entitats externes dins i fora de l'escola i les feines que les nenes i els nens hauran de fer a casa, com ara una estona de lectura, investigar sobre algun tema o bé repassar continguts treballats a l'escola amb activitats que potenciïn l'ús d'algun dels recursos digitals de què disposen. Comentar-vos també que en tot moment valorarem la seva actitud davant el treball i els temes que treballem a l'aula, el respecte i escolta cap als altres, tant ells i les mestres com la resta de persones que convivim a l'escola, la capacitat de planificació i organització del treball, tant el personal com el cooperatiu, l'acceptació de l'error com a motor de l'aprenentatge i que ens porta a l'autocorrecció, el seu grau d'autonomia i la capacitat d'atenció, reflexió i crítica, en el convenciment que tots aquests aspectes els portaran a l'assoliment de les competències i continguts previstos per a aquest curs.
Festes. Pel que fa a les festes, no es celebraran fora de l'escola ni podran ser obertes a les famílies. Cada grup estable celebrarà la festa a la seva aula i es gravarà. Posteriorment, es compartiran els vídeos de tots els grups per tal de gaudir-los a nivell d'escola. Sortides. En relació a les sortides, es contempla la possibilitat que se'n faci una per trimestre, relacionada amb el projecte o amb algun treball concret d'aula. Les sortides es faran a l'entorn proper i sempre que sigui possible caminant. Si no és així, el trajecte es podria fer en autocar. A sisè es realitzen les proves de competències bàsiques. Aquestes es fan de llengua catalana, llengua castellana, llengua anglesa, matemàtiques i coneixement del medi natural, social i cultural. Aquest curs es realitzaran els dies 4, 5 i 6 de maig del 2021. S'ha de tenir en compte que els alumnes amb adaptacions curriculars i alumnes nouvinguts no realitzen les proves. Donada la situació actual, totes les reunions i tutories que s'han de dur a terme dins del context escolar es faran a través de mitjans telemàtics o bé via telefònica. El professorat vetllarà per mantenir el contacte família-escola, que és tan important. Pel que fa a les faltes d'assistència, cal justificar-les a través de l'agenda de l'alumne o bé per telèfon. Malgrat la pandèmia, tots els infants tenen l'obligació d'assistir a l'escola. Per tant, aquelles faltes injustificades seran registrades en el document d'absències del centre. Degut a la situació actual, la comunicació de les famílies amb l'escola serà a través de correu electrònic o a través del telèfon de l'escola 973 23 11 51 i la comunicació dels mestres cap a les famílies serà a través del telèfon mòbil o del correu electrònic. Gràcies.